No puc més amb el Loft, però sí que puc amb la Setmana Santa. Quina il·lusió que em fa. I love Setmana Santa. Estàs a favor de la Setmana Santa? Estic super a favor, crec. Jo des que estic apuntada a la universitat, crec que estic una mica en contra de la Setmana Santa. Bueno, clar, perquè vol dir connotació negativa, eh? Sí, però d'això ja en parlarem. Vale. Primer de tot, una cosa bona de la Setmana Santa, perquè avui estem positives. Positive girls, perquè estem de vacançones. Ole! We love positivisme. Lo més important de la Setmana Santa és que és un preludi de l'estiu. Són més xules que el pont de Nadal, perquè pots fer coses a l'aire lliure, en algun lloc. Ara que hi ha la uni, no. Però jo, per exemple, l'any passat vaig pensar, oh, ojalà allargar-ho ara ja, era perfecte. Sí. Era perfecte, feies totes les activitats que faries a l'estiu. Si tens una bona Setmana Santa, és molt probable que tinguis un bon estiu. Quan fa bon temps. Ja fa bon temps, exacte. Les teves amigues pues, estan dintxaratxeres, també. Ah, que abans no. A l'hivern la gent està més trista. Això és veritat. I la gent amb el sol se posa contenta, com jo. Jo no, jo odio el sol. Et poses una mica moreno. No. Les primeres cremades. No. Els primers peus a la platja. Soc tan blanca. No. Jo estic super en contra de tot això ara que ho dius. Jo odio completament la platja perquè odio la sorra, odio el sol perquè em fa picar els ulls. Però estem parlant ara de Setmana Santa. Vale. Setmana Santa. I love Setmana Santa perquè la gent es desmaia a les processons. És que... I per mi em dona les mateixes vibes que quan la Seguretat Social... Ai, Seguretat Social no. Sí. La Seguretat del Regne Unit es desmaien i han de caure tiesos i després tots segueixen completament com si aquesta persona estigués bé i en realitat està tirada a terra. Per... Ignorant els problemes, bueno. Això ho fa jo bastant. Com en plan, saps? Em sento identificada, literal. Per això m'agrada. Jo penso, vaya mood. I també és vaya mood... Sí, soy! Quan els gais pengen fotos de les... Clar, perquè quan ets gay i vas al teu poble castizo a veure una processó, crec que és l'últim que vols. Llavors, decideixen fer un meme, penjar la seva història, un vídeo de la processó... Amb la cançó de la Bad Gyal. Amb la cançó de Bad Gyal. Perquè és el pride de los religiosos. Sí. La Setmana Santa és com el pride dels gais, doncs el mateix però pels cristians. Els estimo, a vegades. Però no som tan diferents, tots tenim nuestro Dios. Sí, per mi és la Samantha Hudson, per ells és Dios. No? I també tot el que facin homes sempre és molt gay. El futbol. El futbol. El futbol, les processons, tot és super gay. Mentre hi hagi, si hi ha molts homes, sempre és molt gay. Per molt hetero que vulgueu fer veure. És veritat, xapa la ràdio, per xapa exemple. Xapa la ràdio. Molt bé. Tens raó. La sotana, també. La sotana tot és super gay. La rebessada. Tot gay. Que no sé ni el que és, però ho he vist tampoc. A Twitter. Gay. Gay. Tot, si no hi ha cap dona, gay. I si hi ha moltes dones, hi ha algun gay sempre. Clar, òbviament, si hi ha dones, hi ha gays. Per tant... També. Els gays dominen el món, ho sento. Però és que és veritat, i tothom es queixa dels gais, però la Twinca Berrinches, però després tothom va buscar la Twinca Berrinches. No entès això, eh? És una referència interna amb mi mateix. Bueno, puta merda! Parlant de més coses de gais, enamorar-se per Setmana Santa crec que és un bon moment. Per? Perquè tens vacances i si estàs enamorada pots aprofitar la Setmana Santa per anar a veure el teu nòvio que viu al País Basc. L'Albert no va veure el seu nòvio que viu al País Basc perquè el seu nòvio que viu al País Basc ha conegut a un altre nòvio que viu del al País Basc. I per tant, jo perd tot... Quan has fet això? Si ho has fet avui? Aquest matí, però he obert una pàgina web i m'ha sortit en euskera, no sé per què, i he dit, joder, todo me recuerda a él, loco. Joder, vaya puta, però, que bueno, bonito, tío. O sigui, que jo crec que no és bona època per tenir nòvios, perquè llavors has de tornar a estudiar, en plan, tens exàmens. És que una cosa, tu per què fas comunicació audiovisual, però hi ha gent que fa carreres de veritat i tenim exàmens. Jo m'estaré tota la Setmana Santa estudiant. Jo passaré la Setmana Santa sortint de festa every day of my life. Tot i que per Setmana Santa, com a... Vale, ara em poso sèria. Com a persona de Platja d'Aro, experta en festa, Setmana Santa és setmana de tardeos, no de raves. Per? Per la vibe. Però a mi, a l'estiu ja, depèn del mes, també m'ha donat vibes de tardeo i no de rave. Però l'estiu és més, pues, una mica de tot. D'igual, sí, el que tu vulguis. Però la Setmana Santa te pega més un tardeo amb les amigues a una terrassa, una mica de sol. Cubata, te cremes mentre veus un cubata. Per mi cremar-me és el pitjor que m'ha passat mai. A mi m'encanta cremar-me al sol. Mira, hi ha una cosa que estic en contra de Setmana Santa i és que hi ha la puta mona, però jo quants anys fa que no tinc mona, tio? Per què no tinc mona? No ho sé, gala. Jo si menjo mona em cago a sobre, llavors estic a favor de no, que no hi hagi. No, però jo mona em refereixo no a la mona, jo dic els diners de la mona. Ah! Per què no tinc
els diners de la Mona? Pagueu-nos. La Mona? Que fa anys que no els pagueu. Quan has deixat de tenir Mona? Hi ha una convicció social en el moment que has deixat de tenir Mona? O és que els... Quan els acabes primària, a prox. Ah, doncs com llavors, quan saps llavors rei... me n'he aprofitat molts anys, no tinc cap queixa. És més o menys quan el rei... Ah, vale, pues això. Més o menys en aquella època, quan acabes l'ESO. Ai, no, la primària, eh? Hòstia, si tu vas acabar l'ESO... Mira, he arribat a un punt en què l'únic que demano a un home és que tingui l'ESO. Tia, però si tots els nois que t'agraden fan, tenen com la carrera acabada i fa anys que exerceixen la seva professió, què estàs dient? Per si de cas. Per això, imagina't el que he rebaixat al barem mínimum. Re, que tinc càsting obert. No té cap sentit el que estàs dient. És Setmana Santa, hi ha càsting obert per trobar nòvio, que és l'època de l'amor. És que comença la primavera. La teva també, oi? Comença primavera. La teva també, oi? Sí, ets tan dolenta amb mi. Una altra cosa que no entenc de la Setmana Santa, que tu ho has posat com a algo positiu, però jo no crec que sigui positiu, és que no té una data exacta. Contres, que no tingui una data exacta. I per què posen els contres de color verd? Perquè ets tu, el verd. Vale. No llegeixes res. Vale, és una merda que no tingui data exacta. Igual que el carnaval. Una cosa, què vol dir que cada any he de mirar quan serà? No m'agrada. No, i a mi tampoc m'agraden aquestes dues festivitats, veus? Ja. Yeah. És perquè no hi ha res exacte. Jo sé que Sant Joan i que Sant Jordi són tal dia. Tal dia, i jo me puc organitzar tot l'any. No he d'estar pendent de la lluna. És segons la lluna? Crec que sí. Realment el món el dominen els gais. El dominen els gais des que va existir el món. Los amo. Bueno, a vegades toca. No té cap puto sentit aquest guió perquè està tot repetit, Albert. Però perquè treure temes de Setmana Santa... És molt difícil treure temes de Setmana Santa, eh? Sí, és una merda, és aquest tema. Tot és bo. Per què tot és bo? Perquè a mi m'agrada molt la Setmana Santa perquè és vacances i vas anar al col·le. Vas estudiar! Que no, que faig una carrera de mentida, tia. Joder. Una altra cosa que no m'agrada de Setmana Santa és que totes les teves amigues marxen i també tens FOMO perquè les teves amigues han marxat i tu estàs al teu poble quieta. I marxen o a un viatge superguai, rotllo a Itàlia o alguna cosa així. O a una puta merda. O al seu poble espanyol. Tenen poble espanyol, les teves amigues? Algunes sí. Des que estic buscant pis a Barcelona i el pis que vaig a veure demà són espanyoles, crec que considero que jo per mi ja tinc casa a Madrid, per exemple. Per tant, el meu poble espanyol de sobte és Madrid. Aprendré castellà i deixaré de fer vídeos en català. Molt bé. I lo van a pagar los impuestos dels altres. És d'apropiació cultural. Mi disfraz no es tu... Mi disfraz no es tu cultura. Mi cultura no es tu disfraz. I love Spain. We love Spain. Quan podem acabar això? Lo que no, we love, we hate, we hate and love. Loft. Loft, i si voleu recuperar tot el contingut del Loft, podeu mirar-nos al videopodcast de Spotify i també recuperar-nos a l'Instagram i al TikTok d'Evox.